Hola, Raúl. Què tal? Bon dia. Un parell de qüestions. Bon dia. La primera, què tal et trobes jugant en aquesta posició de doble pivot? La sensació és que estàs francament còmode. La sensació és aquesta, dius? Sí, home, jo ho estic. Afortunadament hi havia jugat alguna vegada anteriorment a la meva carrera de mig centre i és una posició, no és molt diferent de jugar de central, tens alguna implicació més ofensiva, que a mi això ja m'agrada, i bé, molt còmode i content que el míster confia en mi en diverses posicions. És important pel grup i és important també per mi, no, com a jugador. El més important, ara ho has dit tu, al marge del fet de posar-te en el doble pivot, és la sensació que el tècnic confia en tu, que busca o t'intenta buscar alguna posició perquè puguis tenir minuts, si això és important per tu. Sí, això és important per mi i per qualsevol jugador, no? En el pla teòric, l'entrenador confia en molts jugadors, diu molt, no? Sempre té un significat, però bueno, parlant de mi en un sentit individual, que confia en mi, que pugui jugar en diverses posicions, que ell ho contempli així, que ho pensi així, que ho executi d'alguna manera, sempre que li vagi bé l'equip i l'equip funcioni i no trobi la falta d'altres jugadors i fins i tot doncs, es pugui sumar en alguna línia. Si ell ho veu així, perfecte, i sobretot si després es materialitza en el camp, doncs jo doblement encantat, no? Hola, Raúl. Què tal? Molt bé. Com esteu després d'aquest parón de Lliga? Suposo que amb il·lusió per tancar la permanència l'abans possible i també, bueno, perquè no poder aspirar a metes més ambicioses. Sí, doncs bé, amb les energies recarregades, sempre es diu que aquests últims 10 partits sempre s'utilitza aquesta expressió, no? Que són molt importants i ho són independentment de la situació en la que estigui l'equip, però bueno, la nostra particular són 10 jornades molt, molt importants, amb 30 punts vitals, i doncs bé, és un mes molt important aquest que ve i en concret el partit. Aquest partit de diumenge és un partit vital que ens pot situar molt a prop del nostre primer objectiu, que quan abans l'aconseguim, quan abans tinguem els punts per la salvació i puguem pensar en altres fites, doncs molt millor. No? Ah, bon dia. Aquest partit contra la Reial, abans de jugar a la Rosaleda, quan tothom feia càlculs, doncs el veien com imprescindible, no? Perquè es veia que potser a la Rosaleda com a molts aconseguiria un punt. Després de sumar la victòria, el plantejament ha de ser el mateix o l'equip veu les coses ja més fàcils? No sé, si no veu el partit amb tanta urgència, això us pot dificultar la tasca? Bueno, jo crec que és perillós afegir urgència a uns partits quan els resultats no són bons i treure'n i relaxar-se quan els resultats són més bons, no? Jo crec que és important intentar mantenir sempre una línia. Òbviament la classificació i els punts sumar o restar, és a dir, sumar o no sumar, et dona certa... o t'obliga a canviar el plantejament, no? Mentalment, encara que no vulguis, però jo crec que és una mica perillós afegir-te pressió quan les coses no surten bé i relaxar-te quan les coses no van tan bé. Jo, els tres punts de la Rosaleda, és cert que potser la gent no comptava amb ells, però és impossible guanyar-los si tu no hi comptes, no? Per tant, nosaltres hi comptàvem, vam fer el partit per guanyar-los, els vam guanyar i el plantejament no és res diferent perquè va passar el que nosaltres vam voler que passés, no? Van ser tres punts molt treballats i en aquest sentit la Reial Societat ens exigirà moltíssim i a més estan en un molt bon moment, per tant són tres punts molt, molt importants i bueno, contextualitzant la situació en la que estem, doncs, com deia abans, ens situen molt a prop, molt, molt, molt a prop del nostre primer objectiu i que quan abans l'aconseguim i quan abans el tinguem a l'abast podrem pensar en altres objectius, no? És el típic equip que potser us pot condicionar més, no? Per la seva manera d'atacar, amb puntes molt, molt ràpides. No sé si veient que Aguirre no ha tingut problemes en canviar l'estil de l'equip o endarrerir la línia defensiva, en aquest cas podria passar el mateix. Podria ser. Home, és cert que en concret a nivell defensiu hem plantejat diferents maneres de defensar col·lectivament que ens han donat rendiment en partits diferents, contra rivals diferents, en concret la Reial. És un equip que, com tu dius, ofensivament, sobretot de mig cap endavant, és molt veloç, no és tant un equip constructiu, no és tant un atac posicional, sinó és més aviat un atac directe, i en aquest sentit, doncs bé, entenc que el míster prendrà la decisió que consideri, però en qualsevol cas hem defensat de maneres diferents des d'aquell estar aquí, i totes en un moment o altre ens han donat rendiment, per tant jo en aquest sentit, defensivament serà un partit molt exigit, perquè a més ells amb els números ja ho diuen tot, però òbviament ofensivament, perdona, i a més estant a casa haurem de desplegar bon joc i haurem de generar ocasions perquè a més se'ls hi pot fer mal. Bon dia, Raúl. Hola, bon dia.
acabar, bueno, està en vies d'acabar una temporada en la que no has jugat massa, en la que últimament quan has sortit has rendit molt bé en una posició que no és la teva, però m'agradaria que fessis un balanç d'aquest any que t'està passant a tu ara després d'una temporada jugant bastant i que si veus que la cosa continua així, a lo millor et vindria bé un canvi d'aires per jugar, almenys per jugar més. Bueno, jo sóc amic de fer balanços quan acaben les coses, perquè mai saps, no? A vegades intentes fer un resum i dos episodis més et canvien el panorama. Ja m'ha passat en el passat, va, la redundància, no fa molt, fa un parell d'anys. Llavors jo considero que és millor fer balanços quan tot acabi, amb totes les dades, però en aquest sentit jo estic molt tranquil, ho deia abans, jo, el míster m'ha donat la seva confiança d'altres formes, jo, els jugadors a vegades valorem la confiança de moltes maneres diferents, no sempre són els minuts. Per mi el més important no sempre és jugar 90 rere 90, a vegades pots aportar coses a l'equip d'altres maneres, amb altres rols diferents. Aquest en concret, i d'aquesta manera, feia temps que no l'havia de fer, aquest tipus de rol, no? De jugador que té menys minuts, que ha de jugar en moments determinats, en diferents posicions, és un rol diferent, però jo l'assumeixo, forma part de la meva feina, estic molt, molt tranquil, molt content aquí a l'Espanyol, i independentment del balanç que puguis fer a finals de temporada, en funció dels minuts jugats, en funció del rendiment de l'equip, en funció d'on estic amb la classificació, personalment, individualment, amb això estic molt tranquil, agraït per la confiança que el míster ha dipositat en mi, sobretot en aquestes últimes jornades, i amb ganes de seguir sumant, perquè serà important que tots ho fem individualment, d'aquí a final de temporada. Hola, bona, Raül. Com veieu el vestuari? Com està? Com afronta la situació del futur d'Aguirre? Sembla que hi ha una mica d'incertesa. Bueno, col·lectivament no hi ha cap opinió. Individualment cadascú dirà alguna cosa, però en aquest sentit jo crec que tots estem molt, molt enfocats en la tasca i no hi pensem gaire en això. És una miqueta amb la línia, no? A vegades és important posposar els temes individuals, siguin de l'entrenador o sigui del jugador més jove de la plantilla, posposar-los a final de temporada i centrar-te, sobretot per no desenfocar-te, no? Centrar-te en el més important i afortunadament tots sabem el que és el més important i estem d'acord. Per tant, ens esperen 30 punts molt, molt intensos i un final de Lliga esperem que molt positiu. Bueno, perdó que insisteixi, però bueno, o sigui que cada opinió individual és diferent. La teva opinió, quina seria en aquest sentit? Ja va dir Víctor Sánchez la setmana passada que, bueno, que ja havia fet mèrits de sobre per continuar. No sé com ho veuràs tu. Ah, bueno, jo individualment considero que, home, jo, si ho mires en una qüestió de números, de dades, no sé, no crec que siguin molt interpretables, no? Al final, objectivament, les dades parlen per si soles. El míster se'l va fer venir amb un objectiu i esperem tant de bo que l'aconseguim el més aviat possible, però bueno, les dades parlen per si soles, com et dic. Ell ha fet una tasca molt, molt bona i esperem que la rubriquem i que, com deia abans, puguem fer el balanç de la meva situació, de la de Víctor Sánchez, de la de Javier Aguirre, de tots plegats, quan acabi l'any, perquè serà el moment per fer-les.